jo no pensava intervindre en aquest punt perquè pensava que simplement estava aprovat la proposta de modificació de l'ordenança fiscal i que no anàvem a parlar pas més de per què s'ha fet aquesta proposta d'aprovació. Estem d'acord en la proposta que es fa perquè venia recolzat per informes del secretari, per l'informe de l'interventor i tenia tots els pronunciaments legals que trobàvem una mica en falta. I respecte a l'altra qüestió que s'ha plantejat així, que per aquest motiu que ara he pres la paraula o he demanat a la seva alcaldessa, és perquè cal posicionar-se també sobre el tema. Nosaltres, sobre la vinguda de la institució a fer les seves activitats, si és pagant el que creiem convenient i si és en contra de la que va passar l'altra vegada en un conveni en els pronunciaments clars, en les dades clares, i què serà el que guanyarà cada un i què és el que quedarà cada un si incomplís. En aquest cas nosaltres tenim que estar completament d'acord, sobretot tenint en compte que les instal·lacions durant una part del dia estan buides.